I continuem les entrevistes, com bé els anunciem al principi del programa. Avui tenim així a Edgar Llopis, que és el secretari del Grup Astronòmic Valencià. Molt bona vesprada, Edgar. Molt bona vesprada. I també a Vicente González, que és el vicepresident. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Volem que estiguem així perquè ens agradaria que ens contàreu. Al 1985 va néixer aquesta associació, este grup, anomenat Astrònoms d'Algemesí. Va canviar el nom. Per què va canviar el nom? Són molts anys, però per què va canviar? Bueno, pràcticament de tots els anys que hem estat com a grup funcionant, des de fa relativament poc temps, no recordo exactament si fa 3 o 4 anys, decidirem el canvi de grup, perquè en un principi el grup formava gent que era majoritàriament d'Algemesí, i de fet allí encara tenim, com si diguérem, molta vinculació a nivell inclús d'Ajuntament o regidoria de cultura, depenem o tenim relació encara amb ells, però amb el pas del temps i la incorporació de gent d'altres pobles i tot això, i més també per donar-li un àmbit al grup més enllà de la pura localitat d'Algemesí, que no és que estiga mal, però en part per una qüestió i en part per una altra decidirem el canvi del nom del grup, però pràcticament som la mateixa gent i fem les mateixes coses, però decidirem fer-ho. Com naix este grup? Com decidirem crear una plataforma, un grup per a aquesta activitat? Ja en l'any 85, que ja fa 30 anys, pràcticament no existia internet i l'única manera que n'hi havia de posar en comú i de conèixer altra gent era quasi per pura casualitat. I va ser casualitat que la mateixa gent que anàvem a la biblioteca pública d'allí d'Algemesí, que s'havia reformat recentment, agafàvem els mateixos llibres, tots de la mateixa temàtica. I quan volies agafar un llibre te diuen no, és que això està en préstec i tal. I clar, com el bibliotecari és el que es coneixia tots perquè anàvem allí periòdicament, nosaltres no coincidíem, va ser ell el que va dir i per què no vos done els datos un dels altres i quedeu un dia i així ens poseu en contacte, perquè pot ser que potser sigui interessant i gràcies a aquesta persona tinguérem ocasió de conèixer-nos i d'ahir va néixer, com si diguem, el projecte i la fundació del grup. Un projecte que quines activitats són les que dueu a terme allí? En principi, com érem poca gent, era més una qüestió de quedar junts per a fer activitats, per a intercanviar coneixements, per a material que potser no podíem aconseguir individualment perquè l'instrumental astronòmic en aquella època, si avui en dia és car, en aquella època ho era molt més i també degut a la, com si diguérem, a la falta de recursos de gent que estem parlant ara que tenia en aquella època 15, 16, 17 anys, com a molt. I a partir d'ahir ens posarem en contacte amb la regidoria de joventut i la de cultura d'Algemesí i aconseguirem d'alguna manera un suport que ens va permetre ampliar tant en qüestió de material com en ampliar també el cercle de les nostres activitats. Ja ens posarem en contacte amb les escoles, els centres educatius i ja organitzàvem en aquella època activitats complementàries perquè és un món, el món educatiu, que sempre ha mostrat interès en oferir als alumnes, sobretot alguns centres més que altres, però en general, un altre tipus d'activitat o de coneixement que normalment no està inclòs d'una manera molt extensiva en el currículum del projecte escolar, de les ciències o de la geografia. Sempre hi ha un tema que es diu astronomia, que parla del sistema solar i poc més. I això és una manera d'introduir als alumnes i als xiquets en un món que sempre resulta atractiu a priori. Suposa que aneu a escoles, doneu les activitats, però a part suposa que també fareu encontres vosaltres, no?, per a poder conèixer... Sí, normalment en aquest tipus d'associacions com la nostra o altres tipus d'associacions dedicades a altres àmbits, sempre n'hi ha també certa gana o tendència de contactar amb altres grups d'igual afició o interessos i també se fan congressos i quedades o trobades astronòmiques en molts llocs del país. Nosaltres hem participat en 2 o 3 i la veritat és que són molt interessants.
perquè allí ve gent d'altres llocs, en més coneixements, amb menys, en un material inclús més sofisticat, que sempre, o inclús en apaños caseros que uno no coneix i que gràcies a aquest tipus d'intercanvis i de quedades pues resulta molt interessant. Tu, Vicent, estàs des del primer dia ahí en l'associació? Sí, podríem dir que jo soc dels membres o socis fundadors. I Edgar, tu? Jo no, jo vaig entrar uns anys més tard. També més o menys a la mateixa edat, a 16 anys, una cosa així, per un soci també que va veure que tenia interès en el tema de l'astronomia i va posar en contacte amb ell i des d'entonces ja 15 o 16 anys ja porta ja en este món. Com porteu l'any? És a dir, què feu se reuniu periòdicament, se reuniu mensualment, en un punt, parleu, feu activitats? Sí, més o menys, tots els mesos intentem reunir-nos, ja sigui per fer una reunió, per comentar el que estem fent cada un en casa, o ja per anar-nos d'observació, que és el que realment ens agrada. És gratificant, no? És gratificant, no?, l'estar allà observant per la nit. Gratificant i fresquet, també. I si fa bon oratge, sobretot. Si fa bon oratge. Fresquet, no? Sí. Ara ja veiem a l'època de l'any, no?, per eixir al carrer o per la nit a observar o no? En estiu és millor perquè no fa tant de fred, però en hivern també hi ha que eixir, o si no... Sí, no, n'hi ha més hores de nit. N'hi ha més hores de nit. La pàgina web estàvem consultant-la abans i n'hi ha fotografies meravelloses. Quina és la pàgina web per a que la gent l'adreça electrònica? Sí, és astronoms.org. I aquestes fotografies que pot la gent entrar a veure, m'estàveu comentant, no?, que ja tenen una gran professionalitat. Sí, n'hi ha algunes més, altres menys, perquè evidentment aquesta pàgina web també funciona des de fa un temps, prou anys, jo calculo aproximadament que la duguem en marxa o està penjada en la xarxa des de ja fa 10 anys, pràcticament. I clar, hi ha fotografies des de que començarem, com aquell que diu, en el mundillo i amb l'instrumental que tenim en aquella època i les tècniques que n'hi havia, i avui en dia, evidentment, tot este món ha evolucionat, perquè, per exemple, l'invent o la difusió de les càmeres reflex digitals ha suposat una revolució en quant a la fotografia a nivell normal, però en el món de l'astronomia i de la fotografia astronòmica també ha suposat una revolució, jo diria, inclús superior. Perquè al poder captar imatges en un format que després te permet, amb el software que n'hi ha de lliure distribució per internet, de tractament d'imatges i tot això, es pot fer molt més que el que es podia fer amb les fotografies clàssiques de tota la vida, de pel·lícula química, del revelat, que pràcticament a l'usuari, si no te muntaves un laboratori de revelat en casa, com aquell que diu, complementari a l'afició de l'astronomia, no podies manipular i traure tot el rendiment de les antigues fotografies de pel·lícula. I ara, amb la fotografia digital, evidentment, has de captar unes bones fotos, però les possibilitats que ofereix internet com a ferramenta per a consultar i per a descarregar software i també la pròpia informàtica a l'hora de manipular i de traure tot el rendiment i tot allò que d'alguna altra manera no es podia traure d'una fotografia, evidentment ha fet que les primeres fotos siguin d'un nivell, com si diguérem, que avui en dia se podia considerar passable o millorable, i les que s'han anat fent al llarg del temps han mostrat tant la nostra evolució en quant a l'experiència i a l'adquisició de noves tècniques per a fer fotografies i per a processar-les, com la millora també de l'equipament astronòmic, que també ha sigut molt més assequible per a adquirir-lo, i a banda d'això que ha anat evolucionant i millorant i traient moltes més possibilitats i rendiment del que tenia fa 10 anys. Com és l'afició de l'astronomia? És a dir, molta gent, mirem al cel, veiem les estrelles, però com naix aquesta aficioneta per a formar el grup i gent que potser ara no estiga molt aficionada, com pot traure això? Això crec que se naix. Sí, una miqueta... Pots tindre curiositat, però hi ha molta gent que té molta curiositat i sí, ve un dia, però l'estar-hi constant d'anys i anys, això ho tens que portar. Són moltes hores observant? Les que vulguis.
per a poder, no sé, arribar? No sé si teniu algun objectiu d'arribar a alguna cosa o simplement deixeu observar o aneu... Superar-te en el que pots arribar a observar o fotografiar, és intentar cada vegada pegar el passet i ser més de treure la millor foto possible. O sigui, un repte, diguem, més personal, no? Sí, és semblant a qualsevol altra afició. O sigui, això no se fa des d'un punt de vista professional, encara que en l'astronomia és un camp en el qual se pot donar un nivell de col·laboració entre professionals i aficionats molt elevat, perquè, per el que estava comentant abans, amb l'avanç de la tecnologia i l'equipament que avui en dia està a l'abast d'un aficionat, se poden treure resultats inclús valorats a nivell científic que fa 20 anys potser només es podien treure amb un material que podien considerar professional en els observatoris astronòmics. Fa 20 anys se trenen unes imatges, per exemple, o se podia accedir a una sèrie de dades que avui en dia estan a l'abast de qualsevol aficionat. Però, com no deixa de ser una ficció, ja depèn del temps que pugui disposar uno, de les ganes, de l'oratge moltes vegades, perquè moltíssimes vegades que dius ara vaig a preparar-me-ho tot, vaig a treure el telescopi fora a la terrassa o me'n vaig al camp, carregui el cotxe, fas tota la faena, ho prepares tot i quan arribes al lloc en concret ho tens tot muntat i de sobte mires dalt al cel i està a núvol. I entonces ahí també n'hi ha que tindre certa càrrega com si digueren, de ser resistent a la frustració, perquè, i clar, tot això és una sèrie de factors, que uno tinga una certa predisposició o curiositat per la ciència. Evidentment, en la televisió tot això s'està fent, per un costat, una tasca molt positiva, en quant que quan hi ha algun esdeveniment d'interès en l'astronomia, això capta l'atenció del públic, perquè sempre són temes que, d'alguna manera, com són més enllà del que tenim a l'abast, sempre donen certa xispa de curiositat en la gent en general. Però a banda d'aquesta predisposició, aquesta curiositat i aquest interès, que moltes voltes també naix en l'educació, en l'escola, perquè potser tens la sort de pillar algun professor de ciències o un professorat que per ahir se fa una tasca molt important, que incentiva als seus alumnes a tindre aquesta xispa per conèixer el món que els envolta i no quedar-se reduïts a l'àmbit del llibre, a l'àmbit escolar o a l'àmbit normal i després això, tindre certa resistència a la frustració de les inclemències meteorològiques perquè és una afició que depèn molt d'això. Quan vau néixer, el 1985, que editareu una revista que es deia Astronomia Orion, ja crec que no està editant-se, van ser unes apostes molt grans a l'hora de crear-se, perquè una revista i tot, què va suposar fer la revista? Va suposar principalment que en aquella època érem estudiants i disposàvem de molt de temps. Vull dir que complíem en els estudis, no vull dir que abandonàrem les obligacions que teníem, però era una altra època, teníem molt de temps i pràcticament la revista generava inclús cert benefici per a l'associació perquè insertaven publicitat dels comerços locals d'Algemesí, que era el lloc on estàvem, i gràcies a això nosaltres teníem un company que tenia una impremta i aconseguíem per un costat amb la publicitat finançar la revista i inclús treure de vez en quan algun xicotet guany que anava a revertir als fons del grup, i per un altre costat aconseguíem difondre articles que nosaltres consideràvem d'interès, treballs que havíem fet nosaltres, fotografies que en aquella època de la fotografia analògica o química aconseguíem fer i clar, no estava a internet, perquè avui en dia en la informació que n'hi ha en internet el més lògic, o sigui, el pas lògic que era abandonar, com si diguérem, la publicació de la revista i insertar tot aquest tipus d'articles, fotografies i tot això en una pàgina web que és molt menys esforç. Ens costa certs diners de mantenir el lloc web, però que és un cost anual perfectament assumible i és l'equivalent al que fèiem abans amb la revista. Quins objectius teniu ara ja per a aquest pròxim any que ve en l'associació? Aneu a ampliar, intenteu tindre més gent, aneu a fer més activitats?
Quins objectius tindríeu? No, en principi, quan comencem l'any sí que fem una assemblea i reunim tots els socis que podem i amb l'assemblea sí que marquem el que estaves comentant, una sèrie d'activitats a fer, uns projectes que tenim que ens ve bé també de cara a ajuntaments, a escoles i tot això, tindre-los ja previstos i més o menys planificar les activitats que anem a fer tant a nivell intern com a nivell de cara al públic, siga en activitats en les escoles o bé que algun ajuntament, degut a algun esdeveniment en concret que té més ressò, té a lo millor interès en que nosaltres donem a conèixer aquest esdeveniment d'una manera pública, amb el nostre instrumental i tal. I en quant a lo que és el treball nostre, evidentment, com cadascú des d'un principi té més afició per una rama de l'astronomia que per altra, això ja són qüestions més o menys que queden a l'abast de cada persona. El que t'estava comentant abans de que començara l'entrevista, un dels nostres socis és un xic que des d'un principi li interessaven moltes cometes i està fent un estudi molt concret i de molt de nivell en referent a aquest aspecte, a aquests objectes del sistema solar que són les cometes. Ha publicat fotografies tant a nivell de revistes nacionals com internacionals, té una pàgina web pròpia, que si la voleu visitar jo la recomano perquè es diu cometografia.es i allí trobareu moltíssima informació, moltíssimes fotografies i articles molt interessants al respecte, igual com en la nostra pàgina web que hem comentat abans, que inserten també tant qüestions d'instrumental que pugui interessar a la gent, com adquirir un telescopi o com construir-se algun tipus d'accessori que normalment en el mercat pot estar a un preu prou elevat i que te'l pots fabricar tu, les fotografies que ja he dit abans, articles així més interessants. Per a navegar, per a intentar veure tot això que ens has dit. Algú que ens estigui escoltant i vulgui formar part d'aquest grup, com podria ficar-se en contacte amb vosaltres? A través de la web. La web està allà al telèfon o una manera de comunicar? Està al telèfon, està al correu electrònic. Sí, l'adreça postal, que també és molt interessant. És algo que ja ha quedat una mica obsolet, però encara n'hi ha gent que potser prefereixen enviar-nos una carta, però el més habitual és que... O apropar-se on estigueu, no? Com saben també on tenim la seu social, que la tenim en Carcaixent. Allí està tot, adreça, postal, el lloc on ens poden trobar, telèfon, correu electrònic... Molt bé, doncs Edgar i Vicente, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquesta informació, aquesta mirada al cel, que esperem, suposa que avui quan deixem al carrer mirarem a veure què veiem. Sí. Moltes gràcies per vindre i espero que el temps ens acompanyi per a fer aquestes visites que teniu previstes d'ací a que s'acabi l'any. Molt bé, moltes gràcies. Vosaltres. I a vostès tornem en uns minutets, fem una xicoteta pausa.